Bueno, fa molt que no faig cap vídeo. Això no serà el típic, d'acord, vídeo explicant-vos, d'acord, que fa molt que no faig un vídeo i us demano perdó i llavors torno a no penjar-vos cap vídeo en la història del temps. No, el que vull és intentar, doncs, explicar-vos en un diari d'un doctorand per primer cop després d'un quant temps què és el que passa quan acabes el teu tercer any de la tesi, d'acord? Estem ara mateix a 26 de juliol i crec que està bé explicar-vos una mica, doncs, què és el que em ve al setembre perquè pugueu entendre una mica el que m'està venint a sobre i el que està fent que sigui una mica més directiu. Culpable número 1. Els postdocs. D'acord, a mi al setembre del 2025 se m'acaba el contracte. Me'n vaig directe a l'atur. D'acord? Per tant, em queda un any, més o menys. Si jo vull seguir a la carrera acadèmica, és a dir, si jo vull seguir fent recerca i jo què sé, en el futur, doncs, investigador o professor d'universitat, això vol dir que aquest octubre i novembre hauré d'estar sol·licitant feina per treballar un cop acabi la tesi, d'acord? Es sol·licita el que s'anomena un postdoc, d'acord? Un postdoc, bàsicament, és una etapa, un contracte, on bàsicament et contracten per fer recerca i ja assumeixen de tu que siguis una mica més expert, que et valguis per tu mateix i que no hagi d'haver-hi algú que t'està formant per fer recerca, sinó que tu ja ets independent a l'hora de fer recerca. I normalment implica anar-se a un altre lloc del món, treballar amb gent totalment diferent i apanyar-te tu la vida una mica. Llavors, no és que jo tingui clar que vulgui seguir l'acadèmia, però sí que és veritat que, bueno, doncs, ja que vaig a fer-ho, m'agradaria tenir opcions concretes per tal de poder valorar millor o pitjor si realment vull fer aquest pas o no, i seguir en aquesta carrera. I llavors, ja ho faig, doncs vull fer-ho bé. I això implica doncs, que hauré de currar-me al setembre, octubre, novembre, hauré de currar-me doncs, cartes de motivació, cartes de recomanació, propostes de plans de recerca, començar a enviar correus a la gent que estigui oferint postdocs, etc. Perquè us feu una idea, això és una cosa que porta molt de temps. De fet, tant temps que tinc un company que va sol·licitar a 90 postdocs i li van donar un. El meu plan no és fer tant, però sigui com sigui, doncs se'm ve a sobre una tardor que serà interessant. Llavors, això ens porta al segon culpable. Culpable número 2. Els articles. Doncs bé, la ciència no és que sigui una cosa pura i perfecta, sinó que també és una cosa capitalista, on se't valora una mica a nivell de quantes publicacions has fet, no? Aquest més és millor. I tot i que allò sigui molt idealista i molt anticapitalista, doncs també toca fer això. I doncs, en conseqüència, abans d'aquest novembre, més o menys, m'agradaria tenir publicats, acabats, aquests 2 o 3 projectes madurs que estic fent ara mateix per tal que la gent que m'entrevisti doncs vegi, hòstia, aquest noi ha fet bona feina, anem a contractar-lo, no? Que me paguen. Dame todo tu dinero. Aleshores, vull tenir un bon portfoli per aquest octubre-novembre. I això implica, doncs, que he de fer articles. I aquests articles, doncs, la meva idea seria tenir-los abans d'aquest octubre-novembre. Què passa? Que, bueno, el tercer culpable, la tesi. Finalment, hi ha un altre problema, i és que abans d'acabar jo el meu contracte he de fer una tesi doctoral i defensar-la. I això ho he de fer abans del setembre del 2025. Això implicaria, el meu objectiu seria tenir-la escrita més o menys per abril o per maig de l'any vinent i vull fer una bona tesi. Llavors, idealment, cosa que ja veig que no passarà, m'agradaria començar a escriure-la al setembre. Llavors, fixeu-vos que la meva tardor, perquè tot vagi bé, que no anirà bé i no passa res, hauria de tenir papers escrits i acabats a l'octubre-novembre, començar una tesi i aplicar a postdocs a l'octubre-novembre. Conseqüència que això el que ha fet és que el Toni hagi dit, bueno, doncs, si no arribes al juliol amb una mica de feina avançada, al setembre, palmes. I doncs, això és una mica el que m'ha portat a aquests darrers mesos estar mort. Solució: vacances. Bé, total, el que ha passat, doncs, és que he tornat als Estats Units amb unes ganes boges de posar-me a tope i d'avançar i d'acabar tots aquests articles que volia fer, però la realitat el que ha sigut és un xoc d'un bany de realitat. Per culpa que vaig anar l'estiu passat a Estats Units, doncs no he tingut moltes setmanes de desconnexió total del doctorat i llavors porto quasi 2 anys que no he parat com llargament. Llavors, com no vull cometre aquest mateix error aquest estiu, abans d'aquest setembre preciós que em ve al davant, doncs desconnectaré, descansaré i espero que feu vosaltres el mateix
I per això doncs, estic intentant apurar una mica aquestes últimes setmanes per deixar-ho tot tancadet i que em pugui anar tranquil·lament a descansar. D'acord? Però per això doncs, bueno, he pogut prioritzar una mica menys aquests vídeos. D'acord, però sigui com sigui. Aquesta tardor que ve, totes aquestes coses que us he explicat, són coses que realment em fan il·lusió explicar-vos i per tant que no sé en quina freqüència ho faré, però estigueu segurs que penjaré vídeos al tornar, d'acord? Però fins aleshores, descansar una mica, parar revolucions, recarregar bateries i agafar energia per aquesta tardor que se viene calenteta, d'acord? Espero que feu el mateix, tingueu bon estiu, descanseu molt i ens veiem d'aquí uns mesos.